A Serra escoltem les vostres propostes i necessitats. Per això us posarem en les següents pàgines que és el que s'està fent per part de l'administració en cada grup d'edat. Comencem este recorregut assenyalant que és el més important per a la nostra població etsobe. Com es reflexa en la següent pàgina, la població etsobe de Serra pot accedir a dos beques. La beca Transport, en la qual el pròxim curs es destinaran 5.000 euros. I Serra et Beca, valorada positivament per més del 90% de la població etsobe. Millorar el benestar, l'oci saludable i la qualitat de vida del veïnat a través de l'esport és un dels objectius de la reforma del poliesportiu municipal Héctor Català. I això es reflexa en el seu ús i la seva valoració. Més del 90% de la joventut a Serra considera la salut mental com un tema de gran importància. Per això, l'Espai Jove de Serra acollirà un nou programa de prevenció d'addiccions que vol donar resposta a un dels problemes que més afecten a la nostra salut. Parlem de població general. L'Agència d'Ocupació i Desenvolupament Local de Serra ha llançat un nou programa destinat a fomentar l'emprenedoria i la creació d'ocupació. A més, la ODL pretén apropar els serveis de l'espai labora i del CEP a la població i així evitar que hagin de desplaçar-se. A continuació mostrem altres funcions que realitza la ODL. Les associacions municipals són les encarregades de dinamitzar la via del poble. És per això que volem agrair el paper que fan a Serra. Serra és un municipi on la tradició i la naturalesa es fusionen per donar pas a un passat emblemàtic i singular. En aquest apartat podem distinguir les obres de recuperació del patrimoni d'interès que s'han realitzat en aquests anys. En el següent espai podem trobar la informació relacionada amb la major. Volem destacar el servei d'ajuda a domicili i l'aula de respir, que tenen com a objectiu millorar la qualitat de vida de la població. Realçar també la funció exercida per la llar del jubilat, un lloc de convivència i encontre l'últim apartat que podem trobar en aquesta secció és l'obra d'ampliació del Centre Mèdic de Serra. Ens complau conèixer que totes les persones enquestades han valorat l'obra molt bé o bé. Finalitzem aquest recorregut per el catàleg de Costat amb la informació de la nova zona infantil de xocs que es realitzarà a l'organització Torre de Portaceli. Si voleu conèixer més sobre Costat, en el següent enllaç podeu trobar tota la informació accedint al catàleg en línia.